21-11 era el resultat en 10 minuts en què el Menorca volava en atac. Les maixades certificaven la superioritat local i els bàsquets sota cistella eren una constant. En defensa, l'equip desactivà Middleton, el referent i generador del joc gironí. Jugar cara a cara con cualquier pivo de la liga, como son Rashón y Monti, y creo que han hecho un trabajo espectacular. La selecció de tir del Sant Josep, en Debris, autor de 20 punts i una bona defensa de la sortida del contraatac menorquí, va impedir el trencament del partit. El Sant Josep es posava a 3 punts. El desenllaç arribà amb Gussi i Monti a la pista i el doble encert d'Ume des del 6-75. No tinc problemes per ficar els tirs als entrenaments, però els partits m'estava costant. No he cansat d'intentar-ho i finalment m'han entrat dos tirs guanyadors que han deixat fora de combat al rival. He recuperat la meva confiança i m'ajudarà d'ara endavant. El tercer triple de Guzmán seria definitiu. 13 i avançant el Caixa de Borja.